Bueno, primer de tot, volia brindar les gràcies d'haver-nos donat aquesta oportunitat, al Genís i a mi, de ser avui aquí. Per nosaltres, el nom de l'Arlet ens transmet felicitat, lluita, però sobretot molt d'amor. I ens agradaria que amb el pas dels anys aquests adjectius que tenim envers el seu nom perduressin. Puguem crear una beca a nom de l'Arlet Vila és una manera increïble de poder-li fer un homenatge que creiem que ell es mereix. Han sigut 4 anys i mig de lluita contra el neuroblastoma i no ha sigut gens fàcil, però aquí, a Sant Joan de Déu, sempre ens hem sentit com a casa. L'agost del 2019 vam iniciar la campanya Tot és possible per reunir la quantitat de diners que necessitàvem per poder viatjar als Estats Units perquè allà l'Arlet es pogués sotmetre a una vacuna, però malauradament a l'octubre l'Arlet va recaure i en lloc de lluitar perquè es pogués curar, vam haver de canviar per intentar que tingués la millor vida possible fins que el seu cos digués prou, el temps que li quedava, vaja. Aquest juliol l'Arlet ens va deixar i ho va fer aquí a l'hospital, on ella sempre s'havia sentit molt feliç i molt, molt estimada. Ara volem donar una altra forma al projecte Tot és possible. Volem invertir aquests diners que tenem lluitat per aconseguir entre tots, família, amics, particulars, escoles, empreses, totes les activitats que s'han muntat envers a Tot és possible. I volem aportar el nostre granet de sorra perquè cap nen passi el que ha hagut de passar l'Arlet i perquè cap família, cap pare, com nosaltres, hagi de prescindir de viure amb la seva filla. Soc avui aquí amb el Genís, volíem aprofitar sobretot donar gràcies a tot l'equip de professionals que sempre heu tractat amb ella, que hem estat molt a gust, sobretot en especial a la doctora Moira Garraus i les infermeres de l'Hospital de Dia i les de la 8ena. Moltes gràcies.